perquè tenim una cosa comú que és com les vivències molt comuns i la mateixa forma de veure i estèticament saps molt bé quan demanes, tens el mateix llenguatge, no només d'ací, sinó d'imatge, i en cine això és molt important. Sí, ahí tens molt guanyat. Claro, no tens que rascar molt en l'actor ni en... En un altre actor, si he de fer una pel·lícula, si he de fer un curt, el que sigui, en un altre actor, he de primer connectar, i això pot passar o no. Sí. Vull dir que la meva germana és un esforç que n'hi he de fer, perquè és la meva germana i s'entenem. Sí. A nivell de formació, evidentment, en València no n'hi ha una escola de cinema. És que jo crec que se cristal·litza, és tot el mateix, és un espill. Depenent de les necessitats que té la indústria, se va fent una necessitat de formació. Quan jo vaig estudiar art dramàtic només estava l'escola de l'actor, l'escola superior d'art dramàtic, l'escola de l'actor, que és on jo vaig estudiar, i crec que una escola més, ara n'hi ha 80.000. Per què? Perquè n'hi ha com un intent, n'hi ha una cosa més animada audiovisual. Però és un espill, és un espill de lo que n'hi ha a nivell indústria. Sí, perquè sí que és cert que n'hi ha moltes escoles privades d'art dramàtic, moltes escoles que imparteixen classes de cine i tal, però no deixen de ser iniciatives privades. És a dir, no n'hi ha... Sí, tenim la facultat de Ciències de la Comunicació i tot això, però no n'hi ha una escola de cine com pot haver en Barcelona, com pot haver en Madrid. I això, a la fi, és crear talents i donar bases per a que... A que la teua gent estudi en la teua ciutat i no se'n vaig a una altra a buscar-se la vida, perquè probablement jo conec molts professionals, actors, que han estudiat en Barcelona o en Madrid i s'han quedat allí a desenvolupar la seva activitat, normal, perquè són ciutats que t'ofereixen. Si tu estudies així, implica que tot se manege. Jo crec que també és la base un poc, que és primer el huevo la gallina. Anys, tinc la situació, si pot dir-se d'alguna manera que tinc, és que me coneixen els productors, que me coneixen els directors, que me coneix la cadena, que ja inclús te criden per fer treballs sense passar una prova, que això te dona tranquil·litat. Te'n vas a una altra ciutat on ho intente, ho dic així, o sigui, claro, però és començar de zero. Arribes i els directors de càsting no saben res de tu, de la teva trajectòria, de res, absolutament de res. I és demostrar que tens un treball i sentir-te com quan tenies 18 anys i anaves a... Entonces és un poc... Arribar a tirar, no saber una altra cosa. I que parlen de gent com tu i com jo, i dels nostres problemes com a valencians, no vull dir fent això per un cine polític o el que siga, però a mi m'agrada, jo estic en valencià, etc. Espero poder viure així tota la meva vida. Sí. A mi sí que m'agradaria treballar fora, però vull treballar així. O sigui, no treballar fora i anar-me'n i ja ser una actriu d'un altre lloc, perquè hi ha actors que són valencians i se'n van fora i ja és un actor de quina ciutat. No, jo vull ser d'ací. I a més perquè sí, perquè és la meva ciutat i és la meva... Que això alhora no vol dir res, perquè igual 30 anys estem en Barcelona, saps? Claro, no ho sé, i també m'agrada molt l'intercanvi de treballar en els altres llocs. Això sí que és supercuriós, perquè jo crec que en general la gent té la visió completament, la percepció distorsionada de lo que el 90% de la gent que se dedica a l'audiovisual, de com viu i dels diners que guanya i de tal, perquè són dos morts de fam, no s'ho podem imaginar, tio. Que fes una pel·li que ha fet dos. És corrent, que tens unes temporades que guanyes bé, molt bé, però després te'n tires moltes que no veus ni un puto duro. I pots estar un any sense treballar, però teu perfectament. Sí, i jo a aquest nivell vaig enllaçar en televisió, que la televisió te dona la vida. Així, perquè així pots pagar la hipoteca com tot el món. Te dona la vida i te lleva l'ànima. I te lleva l'ànima, i te la lleva.